En Sergi Rubio entrena a les pistes d'atletisme de Granollers amb un objectiu al cap, la triatló de llarga distància, més coneguda com Ironman, que es celebrarà el pròxim mes d'octubre a Kona, a Hawaii. Aquest atleta roquerol va aconseguir plaça per al Campionat del Món després d'un gran esforç. Primer va quedar a pocs segons de la marca mínima i després va venir la pandèmia, però fa 3 setmanes va aconseguir una plaça a l'Ironman que es va celebrar a Mallorca. Fa just 3 setmanes vam anar a l'Ironman de Mallorca i bueno, era difícil, no? Però vaig estudiar una mica els rivals i vaig veure que tenia possibilitats. Llavors, sobretot es va decidir més a la cursa a peu, vam anar escalant posicions, al final vaig quedar 7è, van descalificar a un, em vaig ficar 6è, donaven 5 slots, però resulta que el que va quedar 3er ja el tenia, així que em va tocar passe directe a Kona. En Sergi explica que poder disputar aquesta cursa és l'objectiu de qualsevol triatleta i un premi a tot l'esforç i l'entrenament fet. Assegura que va començar que no es creia que acabés corrent-la i ara, mica en mica, se'n va adonant. Diu que afronta el repte sense pressió. L'objectiu, la veritat, no vaig a buscar cap objectiu allà. Vaig a disfrutar de l'ella, vaig a disfrutar de la cursa, cosa que amb qualsevol altre Ironman no, d'alguna manera no pots fer, perquè, clar, tampoc pots caminar molt, has de descansar, has d'hidratar bé. Doncs allà anirem a disfrutar, a fer el guiri, a disfrutar, que si hem de córrer més lent, doncs correrem més lent, no hi ha cap problema, el somni està aconseguit i anirem a disfrutar. I mentre no arriba el mes d'octubre, en Sergi anirà entrenant intensament, també per intentar adaptar-se a les condicions meteorològiques que es trobarà en aquesta zona del Pacífic.